Jo m'ho vull imaginar, ho vull veure com un reconeixement a una feina feta d'organitzar concerts, de fer un programa de jazz a la ràdio, hores que has passat, doncs, hores, reunions, nits, organitzant coses per la ciutat. Són tres la lluna, jo, i l'ombra que seguia. Que un sigui un gran creador, un gran pintor, un gran escultor, un gran músic, no és això el que estem reconeixent avui, sinó que això a vegades, doncs, en paral·lel, perquè en Carlos realment, doncs, també com a creador, doncs, ens ha deixat coses molt importants a la ciutat, però sobretot estem agraint una tasca a favor de la comunitat, normalment a través d'associacions o de moltes altres maneres, i a més una tasca continuada al llarg de tota una vida. Bueno, aquí a Olot la gent és molt ben parida, perquè no m'he trobat. M'he trobat dues persones que m'han dit, diu que li donen una ala amb font freda. Dic, no, dic, li donen totes dues. Perquè si no es fotrà una llet d'espant. Però esclar, com que han set dos, li he donat una ala a cada un, ja són les ales. Com a col·lega, en Carlos posseix un do que es té o no es té, que és un engin extraordinari, té una gran facilitat a l'hora de composar, on es fa palès la seva gran formació i cultura musicals. Bé, finalment, no sé, espero que no necessitis gaire aire per esbaldir-te d'aquesta merescuda ensabonada, que te la mereixes, i estem molt agraïts tots els embotins. Si de cas esperem al final, i ho podem regar amb vi i brindar. Gràcies, salut i una abraçada molt gran. No és un premi només per mi, sinó és un premi per tota la gent que també al meu costat ha fet totes aquestes activitats. Llavors jo penso que la vida, això que va passant mentre vivim, està feta a base d'atzars i necessitats, més que no pas de grans projectes o de grans històries i grans muntatges. En tot cas, són les necessitats els que ens fan fer aquests projectes. Llavors, per mi la música ha estat sempre una necessitat. I haver estat amb l'associació de música o haver estat amb el programa que fem amb la Núria és més aviat, doncs, un atzar que t'han portat a fer aquestes coses. Però jo volia acabar amb unes paraules del meu admirat Frank Zappa. Diu: la informació no és coneixement. El coneixement no és saviesa. La saviesa no és la veritat. La veritat no és la bellesa. La bellesa no és l'amor. L'amor tampoc és la música. La música és el millor. Moltes gràcies.